Hola, hola. Ahí parlava sobre l'anarquisme. Eh, no sóc anarquista, però crec que tot neix des de l'anarquisme. Hi ha un anarquisme de dretes, l'anterior a Zapatero, l'anterior a l'any 2004, i es va fer d'esquerres, l'anarquisme aquell. Aquell anarquisme d'esquerres va portar el roig, el vermell, el roig, que va ser el comunisme, i sí que són les meves idees. Avui porto una samarreta acampanada. No m'agrada molt que sigui acampanada, la màniga, del color de la franja de Galícia. Des de Caspe, el més a l'esquerra que hi ha a Espanya és Galícia, de los gallegos, i des de Galícia tot al nord porta al País Basc, a Euskadi, i sí que he tingut relació amb persones gallegues, i encara tinc veïns gallecs que tinc bona relació, no tinc separació amb ells, i alguns dels que ja no tinc relació no hi ha problema. Jo tampoc penso que s'hagi d'intentar fer una política gallega, però sí que s'ha de tenir en compte que els gallecs es tindrien que tenir una millor relació amb bascos i amb catalans. No està tan lluny tampoc tot. Si tu vas cap a Màlaga, hi ha molts quilòmetres, però si tu vas des d'on som cap a Galícia, tampoc són pocs quilòmetres. El que possiblement tenen malament, o tindrien malament, en el cas és que les comunicacions no són molt bones. Si tu vas des d'Euskadi a Galícia en tren, es triga moltíssim. El tren que anava a l'Estrella Galícia, que he agafat tantes vegades fins a Saragossa, que anava per Miranda d'Ebro, al costat d'Àlaba, de Vitòria, de Gasteiz, feia la bifurcació per allà dalt, tot al nord, i triga moltíssim aquell tren. Arriba a les 7 del matí i surt d'aquí a les 7 de la tarda, o així, o a les 9 de la tarda. Per tant, alguna cosa han fet malament els de Renfe en el passat. El tren aquest ja no existeix. I això és el que volia dir, que no tinc desperfectes, no tinc contrarietats contra la gent de Galícia, però tampoc és que em senti diferent que ells. Penso que ells formen part de la nostra quotidianitat, del nostre pensament com a península ibèrica. Vinga, gràcies.